Des de la candidatura de Rabí Molins en Comú, nosaltres esperàvem tenir un millor resultat. Però sí que és veritat que a l'inici de la nit estàvem fora de l'Ajuntament i finalment hem pogut entrar amb un regidor, amb la qual cosa pues, valorem així bueno, una mica desil·lusionats perquè esperàvem tenir com a mínim dos o tres regidors. Però bueno, és un inici, comencem una nova etapa i construïm un nou projecte i treballarem a partir d'avui pels propers 4 anys. I creus que, sí, que el fet que no anéssiu amb Molins Camina ha contribuït a la fragmentació? Bueno, anem a un sector molt similar i evidentment... tothom ens ho deia, no? Que hi havia una petita confusió entre en Comú i Podem, no? que evidentment fragmentava una mica el vot. Sí. I heu pensat com pot ser aquest govern, aquest futur de Molins de Rei? No, perquè a més hi ha hagut uns resultats que tampoc vull dir, no ens esperàvem. No? Vull dir... El PSC ha tingut molt bon resultat, des d'aquí vull felicitar Xavi Paz, però per exemple no esperàvem aquest bon resultat que té l'Esquerra Republicana i clar, la CUP també ha pogut un regidor que tampoc, potser tampoc esperava. Llavors no, ara mateix no podem fer una valoració de quina serà el nou govern municipal perquè bueno, queden unes setmanes per converses i mirar a veure quin tipus de govern es pot formar.